Molt bona gent, benvinguts a Darius Bars Explos, el Nodal Chronicle. Avui us ensenyaré una mica de gameplay i us explicaré les coses bàsiques. He pensat que era millor que no explicar i ja està, o sigui, a un text o fer un vídeo explicatiu de cada cosa, sinó també us ho ensenyo. Us explicaré totes les peculiaritats de la saga ara mateix. I bueno, bàsicament Darius Bars és una saga que neix al 1986 als arcade. La peculiaritat que tenia eren les pantalles que feien, tres pantalles feien una panoràmica i es va mantindre així i cada cop li van afegir una mica més també d'espectacularitat a l'arcade. I bueno, és un joc shoot'em up de scroll lateral, els de tota la vida, com podeu veure. I aquesta versió concretament va sortir al Burst a PSP. La versió que ens ocupa explícitament és una versió que conté totes les millores de la versió arcade de Burst, que va sortir després de la de PSP, més les millores d'altres consoles. O sigui, és bastant espectacular en aquest sentit. Peculiaritats de Darius. Els enemics són els Berserk, que els bosses solen ser éssers marítims, vale? Ja ho veureu. També teniu un Burst, que és el làser que esteu veient en pantalla, i aquest Burst pot rebotar els atacs làser dels enemics també. I quan ells t'atacen amb un làser i tu els retornes amb un làser, els pots fer un dany brutal. Aquesta és la peculiaritat ja del Burst. Després pots agafar power-ups. Els power-ups, com podeu veure a l'esquerra superior, milloren bastant la nau, els escuts, també et proporcionen diferents atacs, cosetes. Vale? És importantíssim tindre-ho en compte quan esteu jugant, d'agafar tots els power-ups, i sobretot el Burst és risc-recompensa, en el sentit de si utilitzo molt el Burst us quedo sense energia per la resta de coses. Tingueu-ho en compte, sobretot jo l'utilitzo quan hi ha un enemic molt fort, em fot un làser i em fa molt de mal. Vale? Ara us ensenyaré les opcions concretes d'aquesta versió. Tens un replay mode, que és per rellogar, bàsicament. Sí, com podeu veure, no per jugar per dos, sinó per veure la partida que havies fet abans. Vale? Això mola bastant, perquè diem, tot això està fet no només per espectacularitat, sinó per veure explícitament on heu fallat, com podeu millorar, etc. Aquestes coses. Teniu un rànquing mundial, teniu els settings del controlador. Jo ara l'estic jugant en comandament, us recomano molt tenir una palanca, perquè jo aquests jocs a la PSP ja em costava jugar-lo, aquest Darius, vale? Però jo sempre he jugat a l'arcade tots els shoot'em ups, i em costa horrors jugant en comandament. O sigui, si teniu un arcade, ara perquè estic capturant, si no, fotria la palanca arcade. Ja us dic, o sigui, si podeu, si teniu una palanca arcade, moltíssim millor per jugar això, perquè si no és que us lieu amb els botons, ja us ho dic. Aquí podeu seleccionar el tipus de cabina, que seria per l'arcade, per emular això, o sigui, també podeu escollir si jugar online o no. Per què? Perquè podeu jugar fins a 4 jugadors a la mateixa pantalla, vale? En aquesta versió podeu escollir language, bueno, ja, japonès i anglès, i un ghost mode per de sempre, pel que us comentava també al replay. La idea sempre, aquests jocs són jocs molt curts, potser la primera volta dura 30 minuts, però és que clar, tu vols millorar, vols pujar puntuació, és molt arcade, o sigui, és el clàssic arcade, no? El bici per bici, o sigui, per pujar puntuacions i per millorar, no?, el teu rendiment. I això és Darius, ja us dic, les peculiaritats aquestes. Tens una intro, que la podeu veure, o sigui, sí. Però bueno, aquí anem a jugar, o sigui. Aquesta versió concretament, què aporta? Tens el mode original de tots els Darius, tens tres modes de dificultat que determinen tres camins diferents. Cada cop que acabes un stage, pots seleccionar el següent, dintre del mateix camí, vale?
Chronicle Mode, que és un mode específic en el qual tens planetes i pots... I vindria a ser una mica roguelike. Tens planetes, entres i és els escenaris de l'Original Mode, però amb diferents enemics i tot canviat. I has d'anar alliberant zones. Vale? L'Original X Mode, que és una variació de l'Original Mode per acumular les armes i els power-ups, és... I això, i que vas directe... O sigui, el pas és més directe, vale? No, aquest no el jugarem. A mi no em va convèncer... No m'ha convençut gaire. I el mode event. Això eren coses que només estaven a l'arcade i passaven cada poc temps. Tenies missions limitades pel temps i la gràcia era que, o sigui, hi havia certs moments en què podies accedir a les missions i les podies fer. Aquí estan totes i no només això, sinó que han afegit de més. O sigui, això està molt bé, la veritat. Però jo normalment tiro pel mode original, ja us dic, tot està pensat per veure les vostres cagades, per millorar, etc. Jo fa temps que no jugo, així que veureu que fotré un munt de cagades. És normal. Infinite Ship Entry. Això jo és sistemàticament descartable. Per què? Perquè això només serveix explícitament per vosaltres, per practicar, per pujar puntuació. Perquè l'ideal és anar a Default Entry. Default Entry és simplement que tens continuous, tens tot i ja està. O sigui, jo us recomano això. Vale? Perquè és l'ideal. I escollirem normal. El hard, el tema, com ho esteu veient, no? Tens només 3 zones, però és que sues sang. O sigui, pots escollir la... Bueno, és bastant caòtic, de veritat, perquè són zones molt difícils. De PSP podies escollir 3 naus, aquí pots escollir fins a 9, crec, recorda. Perquè veieu, cadascuna té les seves peculiaritats, els punts febles, els punts forts, algunes tenen el Burst, és una nau independent que pot tirar el laser mentre tu et mous, que, per exemple, l'original. Jo sóc un suïcida i sempre vaig amb la Murakumo. O sigui... en aquest dic. Important tindre en compte això a l'hora de... O sigui, si escolliu, diguem... Si jugueu 4 players, l'ideal és equilibrar una mica, no? O sigui, el tipus de nau. A mi és que m'agrada la Murakumo, el disseny, m'agrada com es juga, el que passa és que ja us dic que no és la més fàcil de portar i normalment ho passareu malament. Vale? Però ja veieu que teniu moltes naus a escollir i comparat amb el de PSP i clar, les arcades i les versions posteriors el van millorar molt. El joc. I tenen... Han conservat els gràfics, han conservat la banda sonora, l'han remasteritzat una mica pel que jo escolto, però potser és una percepció meva. La banda sonora és espectacular. Ho veureu? Us farem fins al primer boss i us ensenyo totes les peculiaritats, vale? Que crec que es veurà més clar. El que us comentava de que tots els bosses estan basats en criatures marítimes, la majoria. Els enemics normals no tant, però els bosses sí. Si es veu clarament, el disseny és inspirat explícitament. Coses peculiars. Teniu un zoom que podeu utilitzar a certes zones és bastant útil, però personalment això és més per arcade, per mi, perquè tenien la panoràmica de 3. Molt bé, comencem de conya. El fallo del novato que dicen. Com podeu veure, he agafat escuts, he agafat millores de potència i tot això ho teniu a la part esquerra de la pantalla superior. Vale? Perdó perquè us aniré explicant si la pifio és per això. Amb R podeu canviar la direcció per on dispares, això és important. Molts atacs dels enemics el podeu rebotar o anul·lar. Tingueu-ho en compte, depenent del tipus de... d'arma que esteu utilitzant els podeu rebotar i altres que no. O sigui, això és importantíssim perquè us podeu fotre en un marró curiós si no teniu cura. Vale? Els atacs de làser potent només es poden evitar amb un burst, tingueu-ho en compte, i és recomanable amb els bosses que els utilitzen bàsicament perquè el... això és el burst, s'activa amb la B.
Però, si us heu fixat, perdeu totes les naus auxiliars i els trets mentre dispareu. En aquesta nau hi ha d'altres que només fleten una nau alternativa que va disparant el làser i tu pots controlar-la amb espats direccionals. A mi és que m'agrada aquesta. A tindre en compte, quan esteu contra un boss, si us llença un làser, intenteu, com pugueu, retornar-li amb el boss, que és la barra groga que teniu just a sota. I ara farem un boss d'exemple. I amb això ja us presentaria el joc i quedaria explicat, si no us importa. És més interactiu que no fer només un anàlisi o explicar coses, jo crec que és bastant útil. El disseny, la música és espectacular, així que no dius res. Veieu que hi ha certs ataques que pots revoltar i altres no? Això és important. Aquests, per exemple, no es poden revoltar. I és difícil, ja us ho dic. Si no tens escut, comences a morir. Ara comença la xitxa, en aquest boss, no en recordo. Uf. Aquí, compte, com era? Ah, així. Vale, merda. Sí, és complicada aquesta part, quan fa l'atac aquest. Ara. Li havia donat a rebotar, però no li he donat a temps, perquè sóc així d'especial. Ara. Veieu el que es comentava a rebotar l'atac? Ara la llum és groga i li estic fent bastant de mal. I amb això el mataríem. I aquesta és la dinàmica del joc. Hi ha poc més a explicar, honestament. Podeu escollir a les zones i continuaria. D'acord? Espero que s'hagi agradat el vídeo amb les explicacions i bueno, que li donem una oportunitat perquè és molt bon joc. D'acord? Vinga, una abraçada. Adéu.